Castelló del 15 al 18 serà un referent musical i en arts escèniques, un referent teatral per a tota Espanya i que estic segur que serà un polo d'atracció turística també per a poder acompanyar-nos durant aquests dies en els que tota la gent de Castelló podrà eixir al carrer, podrà disfrutar de música i de teatre, podrà participar de la cultura, perquè és sobretot això el que busquem també, que els ciutadans de Castelló, de la província de Castelló, s'arrimen així a la capital de la província a poder participar i viure la cultura de la forma més propera que se pot viure i participar d'ella de la forma més propera que se pot participar, que és vivint-la en el carrer, estant al costat dels artistes i, per tant, compartint en tot moment el que allí es fa.